Hola a tots i a totes, l'activitat d'avui es basarà en saber portar la pulsació de forma interna. Aquests dies, al llenguatge, hem estat parlant sobre el tempo, la velocitat de la pulsació, hem estat també parlant sobre la mètrica, cada un dels accents de la pulsació, i a l'exercici d'avui el que farem és intentar portar aquesta pulsació de manera interna. Perquè segurament a instrument, més d'una vegada, us han dit, heu de portar bé la pulsació, que no veus que aquesta nota val dos temps, espera't, que això és una blanca, no corris, aquest silenci val un, aquesta nota final és més llarga. Segurament que hem tingut aquesta jerga, aquest parlar en alguna classe de llenguatge d'instrument, per això està bé fer l'exercici que avui us proposo. Sembla una mica, és una miqueta més complicat del que sembla, L'objectiu principal de l'activitat és que tant tu com jo piquem la primera i la última pulsació junts. Torno a dir, hem de picar la primera i la última pulsació junts. La primera vegada serà molt senzill perquè jo aniré picant cada una de les pulsacions, però a mesura que vagi fent els exercicis, aniré trient pulsacions internes. Ah, que no ho he dit. Cada exercici que fem estarà composat per 8 pulsacions. És a dir, que tu has de tocar la primera amb mi i la vuitena. Va, fem un exemple. Sí? El primer exercici, fixem-nos que ens fa falta dues pulsacions. Ens fa falta la pulsació 6 i 7. Va? Llavors, l'exercici constaria d'això. Seria 1, 2, 3 i... Va? I vosaltres hauríeu d'haver tocat la primera i l'última, com heu vist al vídeo. Bé, doncs comencem l'exercici, sí? Començarem per primera vegada que jo tocaré totes 8 pulsacions i tu únicament hauràs de tocar la primera i l'última. 1, 2, 3 i... Bé, anem a fer el segon. Diu així. 1, 2, 3 i... Molt bé, anem a fer el tercer exercici. 1, 2, 3 i... Molt bé, continuem amb el següent. 1, 2, 3 i... Vinga, continuem. 1, 2, 3 i... Vinga, que ja cada vegada queda menys. 1, 2, 3 i... I per últim, vinga, va, el més difícil. Hem de picar la primera i l'última junts. 1, 2, 3 i... Molt bé, el que hem de fer en aquest cas, no cal que em passeu tots els ritmes ni tot això, agafeu l'últim ritme, que és el que hi ha 6 pulsacions en silenci, que piquem junts la primera i l'última, i únicament m'envieu això. Que vagi bé, adeu-siau.